Aquestes jornades de Torna al Casco 2.0 tenen com a sentit posar de manifest que el nostre projecte nou, el projecte de gestió d'envasos no té res a veure ni amb l'aventurisme ni amb inventar res absolutament, sinó que hi ha moltíssims països a nivell de tota Europa i que són països d'absoluta referència tant mediambiental com democràtica, i no només d'Europa, sinó també d'altres indrets del món, com Estats Units, Austràlia, Canadà, que ja ho estan fent amb uns resultats molt bons i que crec que bàsicament del que es tracta és de fer veure que aquest nou sistema de gestió d'envasos basats en el dipòsit i retorn és una eina fonamental en molts sentits. En el primer sentit, en la qüestió mediambiental, en el sentit de que és una millora per a lo que és la gestió mediambiental, per no contaminar més enllà del que estem fent ja tots els nostres mars, els nostres boscos, els nostres carrers. Un aspecte seria bàsic el mediambiental, però després també a nivell econòmic significa enfortir tot el que és el sistema econòmic de la nostra societat en la mesura que s'és capaç de no haver de generar nous formats, nous envasos, sinó reciclar i reutilitzar els que hi ha. I això és no un problema, sinó una finestra d'oportunitat important. I la tercera cosa que crec que també cal destacar és que és una eina de democràcia. És posar els interessos generals, i no només els que ara vivim en el planeta, sinó també de les futures generacions, per davant dels interessos particulars que en alguns casos per la persona o en determinats sectors econòmics puguen posar pals a les rodes a aquesta iniciativa. Crec que en general això és una qüestió de compromís amb el medi ambient, de compromís amb els sectors econòmics amb més futur i també de compromís democràtic.